Bé, benvingut a l'Autònoma. Doncs ara observa perquè ens hem d'adonar com es relacionen el jovent d'avui en dia. Ostres! Ai, perdona. Perdona. Uf, quin lío, tio. Però si ets el Lon! Ostres! Què fas? Hòstia, Gerard, què tal? Què, Com hòstia? estàs? Què tal, Arnau? Com Quant de temps, estàs, no? Lon? Què boig? Hòstia, no us veia des que em vau rapar el cap, eh? Tio, però què fas per aquí? Pues res, tio, que acabo d'obrir la meva pròpia agència de màrqueting, Anelo, i... Tampoc cal que facis promoció aquí, hombre. Pues res, perdona, tio, que he vingut aquí a inspirar-me perquè, tio, són els joves qui tenen les respostes avui en dia. Sí, ja, com que no vens a buscar becaris per aquí. Anda. Bueno, sí, tens raó. Jo aplico l'estratègia RDB, rotació de becaris. És que, clar, la cosa està molt cara i no es pot permetre... Sabeu, no? I vosaltres què hi feu per aquí? Doncs mira, realment sí, buscàvem inspiració amb el jovent perquè estem preparant uns premis i necessitem saber quins són els canals que avui en dia ens poden fer arribar a la gent. La ràdio. La ràdio? Sí, tio, jo vaig començar allà i mira on estic. El Buenafuente, també. I mira com està ara. La ràdio és la solució. La ràdio. Sí, la ràdio. Ei, nois, què tal? Com van els premis? Oh, però és la Mary, què fas aquí? Quant de temps? On estaves? És que he estat molt liada amb la uni. Doncs justament ens agafes en un punt perfecte, perquè estàvem justament parlant amb el Long de quins eren els millors canals per promocionar els premis. I ens ha dit la ràdio i és que ens ha donat una ideaza. I tu qui ets? I tu? No li feu cas, ara tot es fa per TikTok. I si no teniu Instagram, no existiu. Quin és el vostre públic? Bueno, doncs són empreses i autònoms. Kamikazes, en general. Doncs què feu que no teniu LinkedIn? Au, va, marxeu, millor marxeu a l'estudi i perquè teniu molta feina per fer. Doncs moltes Sí. gràcies, Long, Anem. moltes gràcies, Mary. Anem Que que tenim molta feina. per fer, va. Va! Els he ajudat més jo, eh? No, jo. No. Qui ets? Tu sí que ets un desconegut.